És el Pablo Castilla, que avui ens acompanya. Pablo, què tal, com estàs? Hola, bon dia, molt bé. D'entrada, no sé si et molesta això de que molts mitjans de comunicació ens referim a aquestes manifestacions com a concentracions de joves. Creus que va d'això? Bueno, jo crec que hi ha molt més enllà. O sigui, és cert que hi ha un gran component juvenil, que els joves estem participant amb molta força d'aquestes manifestacions, però jo crec que una mica també la joventut el que està és expressant tot un malestar més gran que està dintre de la societat. Tu ara quants anys tens? Jo tinc 21 anys ara. 21 anys. I tu ets militant d'una organització política. Què expressa aquesta organització? Què defenseu? Bé, nosaltres des de Contracorrent el que ara mateix defensem, per exemple, amb el cas de Pablo Hasél, és que el seu empresonament és un brutal atac a la llibertat d'expressió per part d'aquest règim del 78 i que, per exemple, tota la repressió policial que estem vivint per manifestar-nos precisament per la seva llibertat, però també de totes les preses polítiques, és responsabilitat del govern central i del govern de la Generalitat. O sigui, tenim uns governs que no tenen res a oferir-nos a la joventut i no tenim cap tipus de futur amb aquest sistema en el que estem vivint. Clar, aleshores, diguéssim que tu en el teu cas, et pregunto tu perquè sé que no pots parlar tampoc en nom de tota la gent que es manifesta, no? Però en el teu cas tu et manifestes per aquest empresonament de Pablo Hasél o pel que expressa aquest empresonament? És a dir, per moltes altres coses, segurament, que acompanyen aquest empresonament, no? Sí, l'empresonament de Pablo Hasél va ser el detonant. O sigui, jo ja m'estava organitzant juntament els meus companys i companyes abans, perquè és això, és un brutal atac a la llibertat d'expressió i és molt fort, no sé, que estem sortint al carrer perquè han fotut un raper a la presó per dir la veritat sobre un rei que va ser el que va posar la dictadura contra la que va lluitar el meu avi. Jo estic sortint al carrer perquè veig que, no sé, no tinc futur, que les feines que hi ha són brutalment precàries, que hi ha un 41% d'atur juvenil, que el planeta l'estan destrossant les empreses, que ens han criminalitzat durant la pandèmia de forma brutal, que ens tanquen la universitat. Per això estic sortint al carrer i per això molts joves estan sortint al carrer també. Tu, Pablo, on vius ara? Jo visc al Prat, a casa de mons pares encara. I t'has viscut tota la vida al Prat o diguéssim, abans vivies a altres llocs? O com ha sigut la teva infància, diguéssim? Sí, jo he viscut tota la vida al Prat, o sigui, sempre des de petit vas néixer allà, de família treballadora, el meu avi treballava a la SEAT, era un obrer de la SEAT que s'organitzava també al sindicat, llavors m'he criat també una mica amb totes aquestes històries i sempre he viscut allà i l'entorn que he tingut és aquest, és de molts joves com jo que viuen aquesta mateixa situació, que potser no s'organitzen però veuen també el que està passant i aprenen tot això i treuen les seves conclusions. Tu el 2008 tenies 8 anys, no? Si no m'equivoco, per tant la crisi econòmica d'aleshores, no sé quin record en tens, però segurament molt més amable que potser tenen els teus pares o que tenen amics teus més grans, diguéssim, no? Clar, jo en un sentit soc part d'una generació com molts altres que estem marcats per les crisis, o sigui, som fills i filles de les crisis i la del 2008 ens va marcar brutalment. A nivell polític també, o sigui, per exemple, l'emergència de Podemos en aquell moment, més tard, i el 15M i tot això, jo miro cap enrere i també trec lliçons del que va passar llavors per aquesta crisi, de com es va rescatar els bancs mentre la classe treballadora i la gent pagava la crisi. I ara ho estem veient un altre cop, com per exemple els fons europeus diuen que han d'anar a l'IBEX quan han crescut moltíssim les grans fortunes. O sigui, no és només la joventut. Què passa amb la sanitat, que hem vist que hi ha hagut retallades, que han portat precisament aquesta gran pandèmia? O a l'educació. Són sectors també afectats per tot això. No és únicament una qüestió de joves. I aleshores, quan tenies aquests 8 anys, que dèiem, el 2008, recordes què és el que deies a casa que volies ser de gran, per exemple? Sí, jo de petit sempre recordo, sempre he estat molt polititzat, la veritat. Sempre m'havia interessat la política, però no la política per dir, ostres, vull ser polític, vull arribar a les institucions, no, sinó perquè m'havien dit que era la forma en la qual es canviaven les coses i ara ho he entès també. Ara bé, penso que no es canvia amb els representants que tenim i que no són aquests representants els que necessitem, bàsicament perquè no ens representen. Jo sempre des de petit m'havia definit d'esquerres i m'havia ensenyat ma mare i a casa, no sé, a lluitar pels que menys tenen, a lluitar pels treballadors, d'unir-se entre la gent que menys té. Per això ara també me'n fa tot aquest discurs de l'extrema dreta i de certa esquerra que també intenta dividir entre classe treballadora nativa, estrangera, joves, dones... No, o sigui, no va d'això. Que al final, que l'extrema dreta entri al Parlament és un símptoma clar d'aquesta desconfiança cada vegada més extrema amb la classe política tradicional o típica, si vols dir-ho així, però també aquestes protestes, no? Al final expressen el mateix, és a dir, tots dos són símptomes d'un malestar general, no? Que no acaba de resoldre, sinó que s'hi va sumant més malestars, no? Diversos. Tu ara, quan penses en què vols ser de gran, és a dir, en què vols fer d'aquí ja, diguéssim, en el teu present actual, deies que et trobes amb moltes portes, amb moltes barreres, no? Sí, jo bàsicament puc pensar moltes coses que vulgui ser,
però més aviat és que les perspectives que tinc són, de sigui el que sigui, és precarietat, o sigui, no tinc gaires opcions de feina ni de res, o sigui, acabaré treballant on pugui treballar. Estàs estudiant o estàs... Estic estudiant. Estudies? Filosofia política i economia. O sigui, més o menys has complert una mica el somni de quan eres petit. Sí, una mica. Quant a formació. Una mica sí. No? Ara la cosa és, bueno, veig això, que el futur que tinc és de precarietat, on treballaré no és una cosa que pugui decidir, però sí puc decidir com canviar tot això que m'emprenya, com canviar i lluitar contra aquesta precarietat, com canviar per una altra universitat, per actuar d'una forma diferent durant la pandèmia que hem tingut i que hi hagi un altre sistema també. Això sí que ho puc decidir i és això una mica més el que em vull dedicar. En aquestes concentracions, un dels crits que se sentia algun dia i que a mi em sorprenia molt és deixeu els carrers i aneu a estudiar. No? Clar, segurament sou la classe més ben preparada i més estudiada que hem conegut fins ara, no?, a la història. Sí, pot ser, o sigui, segurament és així. Hi ha una excusa també de tot això que ens han venut, que estudiant i estudiant i estudiant arribareu. També als nostres avis els hi van dir que treballarien tota la vida perquè els seus nets poguessin viure millor, i estem veient que no. O sigui, estem veient que més aviat tornem a repetir o podem tornar a repetir la vida dels nostres avis al revés. Llavors, tot això és una situació molt greu. Aquesta és una, i l'altra és, veig també que connectes molt amb la generació dels avis, no? I això no és la primera vegada que ho sentim, perquè a altres pancartes que hem vist en aquestes concentracions o discursos que s'han fet, hem vist com sou una generació, els que esteu al capdavant d'aquestes mobilitzacions, que connecteu molt directament amb els avis i les àvies, no? Sí, la veritat que sí, perquè, a veure, jo crec que sóc part d'una generació que molts i moltes ens han criat els nostres avis, perquè els nostres pares treballaven i han sigut ells els que anaven a buscar a l'escola, els que et feien el dinar, i jo també és això, he crescut amb les vivències del meu avi, de les seves experiències de lluita quan treballava a la fàbrica o quan s'organitzava el sindicat, i de tot això crec que també m'ha après. O sigui, per això nosaltres ara mateix, amb tot aquest moviment, una de les principals coses que volem fer és organitzar, és convertir tota aquesta ràbia en organització. Per això volem impulsar un gran moviment estudiantil i li estem proposant des de Contracorrent a altres organitzacions estudiantils com el CPC, l'AEP o els sindicats d'estudiants per impulsar a cada institut, a cada universitat, assemblees contra la monarquia i per la llibertat d'expressió, perquè no només és Pablo Hasél, és per la llibertat de totes les preses polítiques, és per lluitar contra aquesta monarquia que és hereva del franquisme, que és indubtable, per començar a discutir i organitzar-nos perquè volem un altre futur i començar a prendre les nostres decisions. Aquests dies també s'assenyala molt els aldarulls, per exemple. No sé tu com ho veus, això, si et sents també una mica ferit perquè participes d'aquestes manifestacions i vols que el missatge sigui un altre, i a vegades aquestes imatges que estem veient o aquestes conseqüències d'algunes manifestacions el que fan és embrutar el sentit del per què us manifesteu. Jo crec que, la veritat, els joves estem més ferits pels cops de porra de la policia i de la repressió que està havent-hi, perquè quan han començat les càrregues mai ha sigut per la manifestació, sempre ha sigut la policia la que ha començat carregant per acabar i prohibir el dret de manifestació, que és una cosa absolutament democràtica, i nosaltres pensem que això és tota la ràbia que hi ha en aquest sistema acumulada. No sé, no podem pensar, precisament si parlem dels nostres avis, com es van conquerir i es van defensar tots aquells drets que ara tenim. Es va defensar així i això també ens emprenya perquè ens diuen, per exemple, que el govern central, el govern d'Unides Podemos i el PSOE és un govern progressista i és ell el que ens està reprimint. És el govern de la Generalitat també el que ens està reprimint. Llavors, ara amb tot això, per exemple, que molts joves penso que poden mirar la CUP com una referència per buscar una alternativa política i ara mateix estem debatint al Parlament la investidura, jo no crec que tota aquesta joventut que està sortint al carrer i que està sent reprimida per la policia entengués que la CUP donés suport a Esquerra o a Junts per Cat al Parlament. És a dir, a hores d'ara, qualsevol partit que pugui defensar aquesta actuació policial ho veus incompatible amb el que esteu reclamant, diguéssim. No ho representa. Sí, jo crec que no ens representa, perquè no és la repressió policial únicament. Ja, i aquesta insistència, que és normal que també es faci, que al final també hi és en aquestes manifestacions, de condemnar també les altres violències de les manifestacions, no creus que és necessària també que hi hagi una organització clara que pugui desmarcar-se una mica d'aquests aldarulls? Bé, nosaltres, en primer lloc, l'organització la proposem precisament perquè tot això continuï avançant, perquè continuï havent protestes, perquè volem que continuï havent protestes. Ara bé, a mi em sorprèn, la veritat, quan sempre es parla d'aldarulls i es parla d'aquestes coses que es posa l'atenció allà, però no es posa l'atenció en la repressió policial. O es posa l'atenció en els aldarulls, però no es parla de realment, no sé, quins comerços han sigut, que no és que jo ho defensi, perquè no ho defenso,
però parlem de Zara, parlem de Nike, què són? Són grans multinacionals que tenen beneficis milionaris, no els suposen grans pèrdues. No, i al final, és a dir, quan es va atacar, per exemple, la seu del periòdico, no? Que també aquí molts companys periodistes, sempre que hi ha una notícia d'un periodista, als periodistes sempre ens agrada molt ser el centre de la notícia i per tant hi sortim els primers, diguéssim. Però és evident que no t'acaben, en aquest cas, el periòdico, sinó el que significa o el que pot simbolitzar, en aquest cas, la Nike, com deies, o el periòdico, o TV3, si un dia això passés. És a dir, al final no s'ataca un mitjà ni uns periodistes, sinó les idees que poden arribar a representar. El que passa és que hi ha persones allà i hi ha gent que viu també del negoci, i aquí és on xoquen els interessos, diguéssim. Sí, és cert. És a dir, que no és la via, la que proposeu? Jo, particularment, i des de Contracorrent no estem a favor, diguem, d'aquest tipus d'aldarulls, però pensem que és més important, en lloc de criminalitzar i dir que és una cosa aïllada, és el perquè de tot això. Per què, per exemple, pot ser que la joventut tingui ràbia contra els mitjans de comunicació? Si precisament estem dient que aquests dies el que fan és criminalitzar-nos, és no mostrar la repressió policial, és donar cobertura a com som responsables dels contagis durant tota aquesta pandèmia i no dels treballs precaris que hem d'agafar, dels metros que agafem abarrotats per anar a treballs que tenim per pagar matrícules que no s'han tornat, tot i que hem tingut una universitat online. També s'ha d'entendre tota aquesta ràbia que hi ha darrere, que és la que tenim molts. Ens acompanyant és militant de Contracorrent i un dels milers de joves que surten al carrer a protestar, en aquest cas, contra l'empresonament de Pablo Hasél, però també per expressar una sèrie de malestars que es van acumulant a la societat i que ja porten mesos i dies acumulant-se. Pablo, moltes gràcies per acompanyar-nos. Deies que fareu pública aquesta proposta per crear una plataforma, d'intentar organitzar i aglutinar totes les diferents protestes. Això quan es farà públic? Això nosaltres ja hem contactat amb les organitzacions com CPC, AEP, sindicats d'estudiants per tenir una primera reunió per tirar-ho endavant i quan tinguem el més aviat possible llançarem aquesta idea d'organitzar assemblees a instituts, universitats per lluitar contra la monarquia, per la llibertat d'expressió i també denunciar tota aquesta repressió, responsabilitat dels governs, també progressistes, com van ser també els ajuntaments del canvi, que a Barcelona precisament també hem viscut com s'ha tapat el mural de Pablo Hasél. Pablo, moltes gràcies per acompanyar-nos.